Hola, som la companyia Dolçamar, una companyia de teatre físic i gestual de la comarca del Maresme, formada per la Dolça Cos, que sóc jo, i la Mar Nicolàs, que sóc jo. Recentment hem estrenat el nostre darrer espectacle, La frontera inesperada. La frontera inesperada és un espectacle dirigit a públic familiar. Ens parla de la força de l'amistat. És la història de dos personatges que hauran de conviure en un mateix territori. No es coneixen de res. Es faran amigues, però després d'un temps començaran a sorgir els primers conflictes. I a partir d'aquí passarà una cosa inesperada. Una frontera les separarà per sempre. Elles hauran de trobar a través del bon humor, l'amistat i l'empatia, una manera de tornar a estar juntes. Amb la Mar ho dèiem, hem parit l'espectacle. Perquè ha durat 9 mesos, exactament. Exactament. Nosaltres ens hem encarregat del guió, de la creació dramatúrgica i també del disseny estètic de l'espectacle, tant a nivell d'escenografia com de vestuari. Ens hem autodirigit. I a més ens suposava, com a companyia, un repte molt gran perquè vam voler materialitzar un espectacle de gran format amb una escenografia molt espectacular, no? Volíem entrar pel missatge, no? Pels valors que transmet, però també pels ulls, que els nens i nenes i tot el públic se sentís dins un conte. Per això vam contactar amb un escenògraf, i vam explicar les nostres idees. També vam contactar amb un actor, l'Ernest Rere, que és el tercer component de l'espectacle. I vam començar un procés creatiu que ens va posar en contacte amb gent de l'espectacle, amb gent de l'Auditori de Sant Martí de Provençals. Es pot dir que és la nostra casa de creació. L'Auditori de Sant Martí és un espai gran, de grans dimensions, amb gran alçada, que també la necessitàvem, que ofereix l'escenari mateix per assajar. Això ens ha anat molt bé per crear. També l'equip tècnic, en aquest cas el Gepi, que li agraïm tota la seva col·laboració i tota la seva flexibilitat que ha tingut amb nosaltres. L'equip humà de l'Auditori de Sant Martí ha establert un vincle amb nosaltres molt proper, molt familiar, on hem pogut compartir a mesura que passaven els dies les nostres necessitats, com poder dinar en un espai que ens han deixat, poder ampliar els horaris d'assaig o canviar-los d'horari, guardar part de l'escenografia quan així ho necessitàvem. Ens ha donat un caliu que ens ha donat moltes ales per crear i per poder somiar a lo grande, no?, que diem. Clar, el nostre espectacle realment no es pot reinventar, no el podem fer online, necessitem el públic, estaven en el moment de la distribució, no? O sigui, d'oferir-la al món i oferir-la als teatres. Llavors ens va tallar realment tot aquest procés. I bé, i ara, doncs, després del confinament, en aquesta desescalada, doncs, no sabem què passarà. Estem com molts altres artistes, moltes altres companyies de teatre, que estem en la incertesa més absoluta. Creiem que aquest moment històric ens pot servir a tots plegats, a totes, per reflexionar sobre l'estat precari que ja normalment abraça la cultura en general. Esperem que des de les administracions i des del públic en general, inclús les mateixes artistes, doncs, ens ajudem tots plegats a crear un món molt millor, no?, a nivell cultural, a nivell artístic. Tornarem als teatres, tornarem als cinemes, tornarà a haver art a les nostres vides. Esperem veure-us molt aviat als escenaris i que pugueu veure la frontera inesperada també, que tenim moltes ganes de rodar amb aquest espectacle.